Continuem amb la ronda d'entrevistes als terrassencs de l'any 2015. Aquesta setmana ho fem amb l'Ignasi Cosidor. A més d'empresari i fundador de l'empresa d'il·luminació LAM, és l'impulsor del Consell de la Formació Professional de Terrassa i president de la Fundació Antiga Caixa Terrassa. Avui, doncs, al quarto de reixa, Ignasi Cusidor. Senyor Cosidor, Ignasi Cosidor, què tal? Com estem? Molt bé, molt bé, moltes gràcies. I en primer lloc, enhorabona per, per aquest reconeixement que vau rebre fa uns dies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Uh, Expliqui'ns una mica, que el... veurem ara imatges de quan li donen justament aquest, aquest guardó. Uh, què li suposa per, per vostè, després de tota una vida dedicada a l'empresa i la formació, a profi... impulsar la formació professional i moltes altres coses que parlarem després, què li suposa que li donin un reconeixement d'aquestes característiques? Home, jo, d'entrada, el meu factor ha sigut de sorpresa, no? Perquè, esclar, en cap moment havies plantejat un... poder tenir una distinció d'aquest tipus així. Després, una vegada ja vist i, i, i assumit, doncs molt, agra... de, de, molt orgullós i, i, i agraït, no? Vull dir, en una ciutat com Terrassa, que tots ho diem i tots ho confirmem i, ho, i cada dia ho constatem més, amb un teixit social i cultural molt ric, amb una quantitat de voluntaris impressionants. Jo penso que hi ha 100 associacions i hi ha mils de voluntaris en una societat com Terrassa que, a més a més, la, la, que et facin una distinció d'aquest tipus davant d'un col·lectiu tan gran, doncs pues no deixa de que sents bueno, molta satisfacció i molt agraïment a tota la gent que han pensat en tu. evidentment, en la glossa es va, es va recordar una mica tota la seva trajectòria. Vostè què creu que ha fet per la ciutat? Home, mira, jo he procurat sempre ajudar amb tot el que a mi eh, pues he pogut i sempre que, que ha estat el meu abast. No? Vull dir, ja no només amb la... Basant que sempre se'n veu el ser empresari, que és la part econòmica, sinó jo passo que és amb el compromís personal de cada un amb aquestes coses. Jo he procurat doncs, sempre tenir algun, algun lligam. Per exemple, jo vaig notar en un moment determinat, quan jo estava davant de l'empresa i parlo d'uns 15 anys enrere o més, Bueno, en aquest moment podia, possiblement, que estem parlant de 18 o 20 anys, veies que els nois que per una manera o altra no havien assumit els seus estudis i tal, les dificultats que tenien per poder, perquè llavors ens demanaven el famós graduat escolar, si no, no els podies contractar i tenien que anar a treballar, vull dir, no, els podies, no, tenien, no tenien la possibilitat d'aconseguir treball, i en el qual a mi em semblava que això era una incongruència total, perquè d'una manera o altra ja els marginaves a, a, a que quedaven fora de la societat. I vaig pensar que era un tema que s'havia de, de lluitar perquè per això no passés. I a partir d'aquí va ser la meva inquietud. I, i d'aquí és on vostè comença a impulsar, juntament amb, amb l'Ajuntament, el Consell de la Formació Professional a Terrassa, oi? Sí, llavors vaig tenir per algun motiu que o alguna reunió que vaig estar que vaig anar amb, el, amb qui hi havia la consellera en aquell moment i que ella parlava de que tot estava molt bé, jo vaig sentir una mica protestant en el dia en dir que jo pensava que en els nois que per, que per, lo, per lo que fos quedaven fora el sistema, de que realment vull dir, no es feia el que creia que es havia de fer. I a partir d'aquí, llavors, en la, hi, havia la, hi via de regidora la Dolors Puig, mm i ella va ser que una mica va estar en aquest intercanvi amb la consellera i llavors ella em va proposar per fer-me quan va sortir aquí a Terrassa el tema del TPEC que era l'estudi de la formació en general de tot el que es feia a la ciutat em va proposar perquè jo em mirés de coordinar el, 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 el pla de treball amb els coordinadors de treball amb tot el tema de l'edat de 16 a 18 anys i a partir d'aquí vam començar a fer reunions amb tots els dintre del món empresarial, els centres de formació privada, pública, professors, sindicats, tot. Vam tenir un, un, un debat durant pràcticament tot, quasi tot un hivern i d'aquí va sortir la iniciativa de fer el Consell de l'AFP aquí a Terrassa i una ah. mica d'aquí, diguem, va arrencar una mica i llavors anava, vaig estar els primers anys fent el seguiment de tot aquest procés. Ara, evidentment, ja, ja, ja no hi és en aquest Consell, però en aquests, en aquests anys vostè creu que s'ha avançat prou? Ma, jo la veritat suposo que es podria haver fet molt més, però estic realment content, estic ja... Jo crec que amb tot el treball que es va fer durant tots aquests anys que porta ja el Consell, que em sembla que ja porten 10 o 12 anys en aquest moment, Vull dir, jo crec que el nostre granet de sorra s'hi ha posat. Si no, només veiem, si fem una mica de... Tirem enrere i veiem com estava de reconeixement que tenia social l'AFP en aquell moment i el que el té avui, que avui pràcticament el que s'estan demanant en cada vegada més places, vull dir, jo penso que això és una evidència i a part d'això, el reconeixement que ja té el... el, el el, el tema de, de, de l'FP, i a més amb avui que pesament és un estudi que ja està molt ben reglat i que permet pues, que una persona que comença des de l'FP a la mental pot arribar a entrar a la universitat, o sigui que la carrera d'estudi no se li acaba mai. Jo penso que algun granet de sorra hi han posat en tot aquest efecte. I què creu que queda per fer? Evidentment queda molt encara però quina seria el... Bueno, Jo crec que ara hi ha un bon repte que és, el, que és, el, que és, el, que és la formació dual que és el que ara veig que els polítics ja tots comencen a assumir-ho com a tal, que ha costat prou que ho assumissin, i en el fons no és res més que vincular la formació amb l'empresa. A l'última hora no deixem que la formació, si no serveix per donar feina en els que treballen, sí. ens queda molt, dir, jo crec que és un dels objectius bàsics que hi ha d'haver-hi. Llavors cal que la formació estigui feta d'acord a la ciutat on ens movem, perquè pugui cobrir la, els, el, els, els puestos que aquests joves quan acaben els estudis trobin els seus puestos de treball i al mateix temps per, que serveixi també per anar cobrint també aquests diferents, mm. diferents espais que van estar en l'espesa. L'empresa des de la direcció, mandos intermitjos i el mateix avui dia el mateix operari i qualsevol ja es necessita un nivell d'estudis mínim per poder tirar endavant. Mm. Uh, Creu que la formació professional ha deixat de ser aquella mena d'ovella negra que era abans, que enviavem a formació professional els que no servien, entre cometes, per, per fer una carrera, se l'enviava a formació pro professional? Això ha canviat? Home, jo totalment, totalment. Jo penso que avui, per exemple, una, un, uns estudis de, de grau mig de formació professional són xicots que surten amb una preparació excel·lent eh, i els de grau i grau mig i si parlem de grau superior pues no parlem, ja són nois que van preparats per entrar a la universitat poder amb tant o millors condicions que els que, els que venen pel, pel conducte dels batxillerats i tot l'altre Vostè també està vinculat, no sé si encara amb, amb la SECOT concretament amb la SECOT Formació uh, Què ve primer, el Consell de la Formació Professional o la SECOT? No, no, jo sempre vaig començar primer, vaig entrar en el, en el, vaig entrar en el, en món empresarial dintre, a través de la CECOP, vaig estar primer una temporada portant una comissió internacional, després eh, vaig entrar en el comitè executiu i en allà vaig agafar la responsabilitat una mica de la FP i com ai, de la FP de la formació. I el meu repte sempre ha sigut aconseguir que el món empresarial s'involcrés amb el que és el tema de la formació, que no era una cosa alient pels, pels empresaris, sinó que tenim una certa obligació o obligació de comprometre'ns amb ajudar a poder tirar endavant la formació. I en el tema de la formació professional de l'FP, eh, van tots els agents a la mateixa direcció, les administracions, els patronals, anem tots a la mateixa línia o costa encara de costa, posar un comú? Costa, Costa, costa i costa bastant perquè, esclar, aquí què ens passa? Que aquí el nivell d'empresa que hi ha aquí, eh, aquí al nostre país són empreses d'una un, dimensió bastant petita en el qual l'empresari prou feina té per tirar endavant el seu propi projecte que és l'empresa, que és el que el preocupa i les grans empreses això ja està més estructurat i és més fàcil de poder-ho aconseguir en el qual s'hi vinculen. Ara, en aquest mitjà i petit empresari, doncs costa més. I llavors jo penso que aquí l'administració ha, de fer, i ha de fer el què perquè tots aquests empresaris cada vegada tinguin més facilitats per poder-s'hi anar eh, afegint, perquè en el fons no deixa de que és el col·lectiu més gran d'empreses que tenim estan dintre aquest nivell i són els que realment han de donar espai i lloc perquè aquests xicots es puguin formar dintre l'empresa. Mm. Uh, anem ara sí a parlar del món empresarial, anem a parlar de, de l'am, l'empresa que que vostè va fundar, em sembla que l'any 72, gentes els principis del 70, una empresa que va vostè va fundar després de d'alguna altra experiència laboral, també em sembla de, de treballar en una empresa familiar. Uh, em sembla que vostè en la en la glossa se li reconeix, no sé si una frase seva, que va fundar l'empresa gràcies a un fracàs o gràcies a un a una mala experiència en una altra empresa, no sé si si, si seria una mica això. Bé, bueno, sí, en el fons, vull dir, jo no... Sí, jo estava a part del meu trajectori trajectòria al principi i tal, que va ser, vaig tenir diferents etapes, però llavors quan vaig aconseguir, vaig estar de comercial amb una companyia, que era concretament de Saragossa, i jo vaig, mica en mica, vaig anar muntant una delegació per tot Catalunya. Clar, quan això vaig tenir ja una mica estable i una mica amb un nivell de, de ventes, en aquell moment una miqueta bo, l'empresa em fa fallida i em trobo amb una clientela i em trobo sense producte perquè no puc. Llavors, doncs, pues, bueno, em vaig dir, doncs, pues, vaig dir, pues, ara a por totes, anem-hi. De totes formes, ja jo crec que una mica el meu ADN ja és una mica també de, de, de... sempre hi he estat vinculat i amb inquietuds per anar muntant, perquè he tingut diferents fases i sempre hi ja amb inquietuds per poder... és una mica innat, una mica, jo penso, de, de mi mateix, ja, no? I, en aquí arrenco llavors amb, amb l'inici de l'empresa LAMP. Nosaltres tenim llavors una botiga petita de llums allà al carrer Cremat i aprofito la plataforma d'aquesta botiga per començar a muntar aquest negoci en l'interior de la botiga. Mm. Perquè vostè, evidentment, per arribar a l'AMP ha passat, com ho he dit, per diverses experiències i també va passar per l'empresa familiar, no? Perquè a casa seva també hi ha, ja venint del sector elèctric. Ah, exacte, a casa meva venint del sector elèctric, hi havia el meu germà, bueno, llavors m'hi vaig incorporar a posterior, la, era el negoci que havíem heredat, de, bueno, el va iniciar l'avi, el meu pare posteriorment, la meva mare quan es va quedar viuda el va continuar, fins que llavors vam començar nosaltres, el meu germà primer, va, va entrar el meu germà Josep a entrar-hi primer, llavors jo m'hi vaig incorporar posterior fins que va fer fallida perquè la cosa no es va aguantar. I a partir d'aquí jo penso que també vaig aprendre a aconseguir tenir els valors que jo crec que sempre que és la responsabilitat, el compromís amb el, amb el que un assumeix, tant de cara al client com de cara als teus proveïdors, amb ser complidors amb els amb els pagaments i tots els compromisos que un fa i amb els clients, pues, compromete't amb el servei que tu estàs, eh, pel que tu t'estàs tan contractat, aquest servei. Avui l'AM és una empresa multinacional que du el bon nom de, de Terrassa arreu del món, eh, però vostè de tant en tant s'atura i mira enrere i recorda tot, tot el que ha hagut de patir, entre cometes, tots els sacrificis per arribar fin, fins on està l'AM? Jo, jo diria que no he patit gens, al contrari, ho he disfrutat molt. Jo soc, jo, doncs per mi, jo diria que anar a treballar per mi el dilluns no era cap càrrega. No li han regalat res, vull dir, no, no, no li han regalat res, això és evident. No, bueno, regalar ningú regala res. Aquí no, no, jo no sé ningú que li regalin res. Vull dir, vaja, em sembla que poca gent, i si algú et regala alguna cosa, vull dir, mira, a veure què et regalen, perquè, vull dir, <laughs> que, vull dir que normalment tot tu has d'anar guanyant des dels estudis, des del teu projecte i el treball pues, més que ningú. Vull dir que llavors, vull dir, jo, sí, però a mi aquest treball que, que considero que sí, que, que, que ha sigut important i que hi hem, hem, dedicat moltes hores i molt temps, vull dir, però sempre ho he fet quan, sense cap mena de càrrega, al contrari, que sempre ho he disfrutat i procurat disfrutar, inclús quan m'ha tocat viatjar molt, vull dir, pues, també has gaudit, a pesar de que era molt pesat, al principi, al principi fa il·lusió, però després doncs pues es fa molt pesat, vull dir, però he procurat també disfrutar-ho gaudint de, dels coneixements de conèixer altres països i altres cultures. Ara que ens parla de diferents països, eh, avui l'AM és una empresa multinacional, com dèiem, amb presència dels cinc continents i amb una desena de filials, em sembla que a Dubai, a Mèxic, eh, a Estats Units també em sap que en té alguna. Eh, la internacionalització, que vostè sempre, sempre defensa, ha estat clau, m'imagino que en el seu negoci, però Vostè la veu clau avui en dia per, per sobreviure com a, com a empresa? Sortir fora i anar a buscar sempre Home, a veure, oportunitats fora? Jo penso fora? que és, eh, és, és essencial per qualsevol empresa que pretengui créixer i, i poder estar actualitzada en el món. No? Vull dir, primer de tot perquè, bueno, perquè el món està molt globalitzat, crec que vull dir, això ja és, és obvi, no cal no cal, no cal qüestionar-ho. Per tant, un ha de ser capaç de no tenir fronteres i poder poder fer, poder servir el, el, que ell està proporcionant a, a qualsevol lloc del món. També és cert que cada vegada això s'està convertint, no, la internacionalització vol dir proximitat, vol dir que cada vegada estàs més obligat a estar més a la vora del client. Vol dir que això ha de vendre, el que en dèiem abans, exportar, jo crec que aquesta paraula ha quedat totalment obsoleta, perquè avui dia, si no estàs a la vora del client, vol dir, és molt difícil de que la gent vol a part de producte vol servei, i si no ets capaç d'estar molt al costat del client és molt difícil de donar servei. Quan parlem d'internacionalització parlem d'empresa que se'n va fora, però també del, del jove estudiant que marxa fora. Uns ho fan perquè per volen o per complementar els seus estudis i per tenir una experiència acadèmica i laboral fora, i altres ho fan per obligació, perquè després d'estudiar una carrera i buscar oportunitats aquí no l'han trobat i han hagut de marxar fora. Uh, per, per retenir aquest talent que se'n va no voluntàriament, es pot fer alguna cosa? Tornarà algun cop? Sí, home, sí només ho fem si, els, si des d'aquí som capaços de crear oportunitat perquè ells puguin tornar, quan vinguin aquí, tinguin oportunitats de trobar treball que, que sigui motivador i un projecte de futur per poder-lo tirar endavant. El que sí que jo recomano, i sí que una experiència viscuda en la joventut de viure fora, jo pràcticament ho recomanaria quasi a tothom. A tothom. No, no només hi ha ja per l'idioma, que és superimportant, que segur, si a més a més, encara que sigui a Sud-amèrica, que pots parlar el mateix idioma que parlem aquí, eh? vull dir, pues, doncs, eh, eh, és més que res l'experiència de, viure, de viure altres cultures, altres maneres de fer, i això enriqueix molt a la persona i veure que al món hi ha algú més que Terrassa, que Barcelona, que Catalunya i que Espanya, i que, o sigui, que el món és molt, és molt gran i cada vegada és més pròxim. Avui la distància ja no la medim, no la medim en quilòmetres, sinó que la medim en temps. Per exemple, jo tinc un fill que viu a Xile i està, no està a 10.000 quilòmetres, està a 12 hores. Vull dir que, si sí, m'apures, sí, sí. vull dir que jo, perquè jo puc ara anar-me en aquest vespre, agafar l'avió i demà a les 9 del matí, si considerem el canvi d'horari que és, estic a Xile, a les 9 del matí, puc començar demà al matí a treballar a Xile. Mm. Per donar-te un exemple, vull dir que vull dir que uh, això ha canviat molt. I, uh, en fi, una mica jo penso que això per tot jove és una experiència que si té oportunitat que no se la perdi. Canviem, canviem una mica de tema. Parlem ara de la Fundació Antiga Caixa Terrassa, que vostè presideix, hereva de l'obra social Unim, una fundació que gestiona la llar, FUPAR, el centre cultural, etc. Uh, què hi fa allà? Quina és la, tasca, la seva tasca al capdavant d'aquesta fundació? Bueno. bueno, una mica uh, també en representació de la CECOT, perquè com uh, en el seu moment se'n va nominar patró, em va demanar per poder entrar en el patronat d'aquesta nova fundació que venia de... de, de, de de la part de l'antiga caixa de Terrassa, va passar un IM, un IM fa fallida i d'aquí, jo crec que amb una bona labor dels gestors d'aquest moment, es aconsegueix recuperar el patrimoni social i cultural per a la ciutat, el mateix que ja tenia quan hi havia la caixa de Terrassa i llavors per això es crea la Fundació Antiga Caixa de Terrassa, en el qual va, queda agrupada doncs, les altres tres fundacions, que són la Fundació del Centre Cultural, la Fundació Fopar i la Fundació Torres Foguera, que és la Llar. Vull dir, amb cada una amb una activitat social totalment diferenciada i cultural. I llavors se'm proposa, primer entro com a patró de, per, per, per mediació de la CECOT i llavors se'm proposa agafar la presidència de, de, la, de la Fundació. Home, per mi ha sigut un repte important perquè jo em pensava que ja pràcticament la meva vida empresarial i laboral i tot aquest tema s'havia acabat, però també ha sigut una gran oportunitat per mi poder desenvolupar el meu final de carrera amb una obra en el qual puc estar ajudant o a, a, a tirar endavant aquest projecte que, que no és fàcil perquè és una obra, crec, social i cultural molt important que té la ciutat, que estava baix del paraigües de la caixa de Terrassa, al perdre el paraigües de la caixa de Terrassa, hem de fer de tal manera que en aquests pròxims anys, que és amb el que estem treballant, sigui viable sense aquest suport. Per tant, l'hem de fer autosuficient amb els recursos que ens han deixat, que no són dolents perquè no ens han deixat deutes, sinó que ens han deixat recursos, llavors saber-los gestionar per poder, com que són tot activitats que donen dèficit, poder mirar de reduir aquests dèficits al mínim possible perquè amb el, guany del patrimoni puguem donar, continuar mantenint aquest servei. I aquest és, diguéssim, l'objectiu en el qual tenim traçat aquest meu temps d'estar jo de responsable de la Fundació. Uh, vostè com a empresari, ens parlava també de Caixa Terrassa, uh, com va viure o com valora com ha quedat el sistema financer català de les 10 caixes que teníem, uh, una o no sé si dues, o una o dues, em sembla que una, només la caixa com a caixa, uh, com, com ho veu? Li va saber greu tot aquest procés, com ha, com ha acabat aquesta dilapidació del, del sistema financer català? Home, jo penso que ha sigut una gran pèrdua, el que ha portat les caixes a la, a la societat catalana només ho sabem ara quan les han perdut. I la prova d'això ho tenim aquí a Terrassa. Aquí a Terrassa, us puc assegurar que l'obra social, per exemple, que està fent Fopar, el que hi ha a la llar, val la pena que inclús ho conegueu. Jo us convido a venir-ho a visitar perquè realment, vull dir, entre el conjunt de tot, estem treballant 550 persones dir dic perquè veieu, mm. i dels quals n'hi ha quasi 320, 325 en tema són, que són amb, amb incapacitat. Vull dir, tenim la 120 i escaig 125 persones treballant en la llar amb atenció a la tercera edat. I llavors tenim un col·lectiu d'unes 12 persones treballant al centre cultural. Total, 550 persones. Que tot això ha sigut gràcies a una obra que ha estat, ha desenvolupat amb els recursos de la Caixa, que penso que ha sabut invertir molt bé i que avui estan fent un servei a la ciutat que si no, no sé com hauria anat tot això. Mm. Vull dir, doncs, vull dir, i ara el, el problema, vull dir, jo penso que ara és quan trobem a faltar lo de la Caixa, perquè hem de continuar sense tenir los És abans ells per obligació, el 20% de tots els seus de, de tots els seus beneficis que tenien anaven dedicats a això i podien dedicar a aquesta obra social i cultural. El perdre de tot això, ara és quan ens donem compte del valor del que han fet i del que costarà ara mantenir tot això i tirar-ho endavant sense tenir la caixa. Mm. Només per dir amb aquest sector. Això mm. o sigui, de moment ho estan mantenint amb... gràcies a la xeta del BBVA, que també algun dia els hi pot acabar, bueno, no? El BBVA el que fa és ajudar-nos amb tots els projectes i, i ens donen un gran recolzament al BBA, sens dubte, ens dona el o sigui, amb, tot la, amb tot el que nosaltres eh, estem treballant, però l'obligació de treure els dèficits d'això és nostra. Mm. I el BBA el que sí que està fent, una gran aportació, ja que sense ells, per exemple, el centre cultural mateix, tota l'obra que estem fent i tota la programació que estem portant a terme, que pràcticament estem fent tant o més programació que quan es feia, quan hi havia la Caixa de Terrassa, l'estem mantenint, això és gràcies al suport d'ells. A la FOPAR estem igual. A la FOPAR està fent unes... O sigui, ens està ajudant amb un, amb un suport, ara amb la targeta solidària que hem tret, ens està donant diferents tipus de mediació i ens està fent aportacions per ajudar-nos a portar endavant totes les activitats que hem de fer. Ens queden un parell de minuts. Senyor Cosidor, vostè hauria pogut ser alcalde de Mura, sembla que fins i tot va ser escollit, i no va ser. Bueno, no era un altre moment. Vull dir, jo en aquell moment tenia compromisos professionals que complir. Jo penso que no, no em tocava. Vaig ajudar el poble de Mura amb tot el que vaig poder. Jo crec que hi vaig aportar... Vull dir, va ser uns anys també molt... molt, molt divertits. Jo els tinc molt divertits. Van ser molt apassionats perquè es van fer moltes coses vam, jo crec que vam modernitzar aquell ajuntament d'una manera important eh? i bueno vull dir, sí, va ser un rany molt macos. Per renunciar a ser alcalde però sí que va ser regidor, li, li hauria agradat continuar posant-se d'alguna manera en política en moments com ara apassionats políticament? Li agradaria estar-hi ara en política? No no no, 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 no jo comprenc que el món polític no, no, no és el meu jo el meu Uh, jo estic, a, per exemple, a la Fundació i soc no per fer política, sinó i soc per gestionar un... això. Vull dir que a mi la política no, no, no és el meu món. Primer tot perquè penso que és un, un treball molt dur, molt dur, i de veritat que, que mereixen tot el reconeixement, sobretot tots els polítics honestos que n'hi ha, són la majoria. Una última cosa, vostè va fundar una empresa la a l'any 72, i uh, ha re acabat renunciant a l'empresa, no, no renunciant a l'empresa, no renunciant a la primera línia de l'empresa en favor del, dels fills, el que es diu el traspàs generacional, que no sempre és fàcil o que no tot empresari acaba fent per, per nostàlgia a l'empresa. En el seu cas, li va ser fàcil prendre la decisió de dir fins aquí estic davant i llavors deixeu, deixo que ho feu vosaltres? Home, això és tan fàcil com donar-te en compte de que et vas fent gran i ho has dassumir -ho. ho assumeixes o arribarà un moment que passarà i llavors és millor fer-ho de planificat. Jo va ser un tema que l'he estat treballant durant molt temps, ja l'estava preparant, estava preparant primer analitzant si els fills ja tenien la capacitat per poder-ho tirar endavant, quan et convences que això és així, llavors anem preparant perquè el traspàs sigui lent, progressiu, jo penso que això ha sigut, i primer assegurar-te que ells siguin capaços de fer-ho, i després, doncs ja d'una manera o altra, anar-ho transferint, però d'una manera transparent, clara, i, i sense ambigüetats. Molt bé, senyor Ignasi Cossidor. Uh, no hem pogut parlar d'altres vinculacions que ha tingut vostè amb Amics de les Arts, però dins on colliga, la parròquia de Campalet, tot de fets que sumen a l'hora de, de donar-li aquest, aquest reconeixement de Terrassa de l'any. Això sí, hem pogut repassar la seva experiència a l'AM, com a empresari, també al Consell de la Formació Professional, la Fundació Antiga Caixa Terrassa, etc. Uh, moltes gràcies, uh, senyor enhora Enhorabona un altre cop per aquest premi i fins la propera. Me l'agraeixo, moltes gràcies. I a tots vosaltres ens trobarem ja la setmana que ve, serà l'últim quarto de resta de l'any, curiosament serà el número 50, ho farem el mig segle de programes, i ho farem amb una altra Terrassa l'any. en aquest cas serà el fotògraf i naturalista Francesc Montada, expresident del Centre Excursionista de Terrassa. Fins la setmana vinent, adeu-siau. To.